Amb el Xato podem tenir una recàrrega ràpida sense fils del telèfon mòbil. Xato ens permet gestionar tot un seguit de continguts que pot portar incorporats o realitzar una missatgeria privada. Podem crear una xarxa local per interconnectar dispositius entre ells amb accés o no a internet i aprofitarem per expandir la cobertura de la nostra xarxa Wi-Fi a més indrets. Podrem enviar documents, tant des d'un element central a la resta de xatos, com fer-ho a la inversa per tenir una gestió documental fàcil i còmoda. Per tant, ja tenim la nostra xarxa particular creada per compartir documents. Amb la web app gratuïta, podrem accedir a informació de serveis de l'hotel, com ara diaris i revistes o despeses. O bé informació d'espectacles i esdeveniments. O tenir informació dels menús del restaurant i molts altres serveis. També podem accedir a informació més general, com ara transports, espais culturals, indrets d'oci, rutes de senderisme, restaurants i molt més. Tot en un sol clic al dispositiu mòbil, gràcies al Xato. Compte que si algú et pren el Xato, s'activa un avís i n'estaràs assabentat.